Reines, per cert, la Bataller, ens portes... Les seves ordres. No, ens portes una pila de llibres. Teca, llibres salvàtics. Aquest és el llibre salvàtic per excel·lència, perquè és el llibre de la selva. Exacte. El llibre de la selva, que es va escriure, a veure si t'ho dic bé, el 1894, va agradar tant que al cap d'un any ja hi havia la segona part del llibre de la selva. Però no en català, en anglès. En anglès. I Rudyard Kipling ho feia en anglès, però enguany tenim moltes traduccions en català, aquesta és de Barca Nova i és adaptada per lectors joves. Però aquí hi ha aquest clàssic... Aquí canela fina. Bambi, sí. Vaig tenir el goig d'entrevistar l'any passat a la Montserrat Camps, que és la traductora, a propòsit d'aquest llibre de Félix Salten, que aquest llibre té una història, és la Bambi d'aquí, Disney... Sí, però el pobre Félix Salten té dos drames amb aquest text. El llibre es publica el 1923, és una al·legoria del mal, i els nazis s'hi veuen reflectits i el prohibeixen i cremen tots els exemplars. Llibre cremat. Llibre cremat, Bambi, que tots recordem l'escena de la mare. I com tu dius, Disney, em sembla que la pel·lícula és del 42, en Salten mor al 45, li van pagar un tancat, no va veure només un petit tancat, pobre home, ni ell ni els seus hereus. És un text meravellós. Diferent, els dibuixos animats no tenen res a veure amb això. Aquesta edició de Des i Ara és deliciosa, llegiu-lo, un llenguatge extraordinari. Què estàs dient els anys de tot? Quin any es va editar? Aquest és el... Anem fent pel temps, 1963. Per tant, té 61 anys. Absolutament clàssic, Maurice Sendak, per llegir-lo en família. Que estàs per aquí? Per llegir-lo a la mainada. Jo encara no hi era, però aquest llibre l'heu de llegir, encara que no tingueu petits, l'heu de llegir en veu alta. Hi ha uns quants monstres salvàtics, també. Aquest és el que no conec. Aquest, Maria, és que te l'has de regalar. Te l'has d'autoregalar. Però per adults també. Jo defenso moltíssim que els àlbums il·lustrats són per totes les edats, són primers museus. Sendak és un artistàs, i aquesta és la història del Max, que es converteix en rei de la selva, com el nostre Gracet. I aquí, en pròleg teu, en pròleg del Gracet, les edicions de Gracet. Sí, volum 3. no té cap mèrit. Estàs fent la pilota. Home, però és la realitat. Mica de pilota he vist aquí, Perquè hem fet una reedició i han ajuntat en 3 volums tots els 15 o 16... Aquí, això comença Josep Maria Folch i Torres, quan anàvem tots a veure els Pastorets, el 1910, Tots junts? El 1910 jo no hi anava, els Pastorets. No, quan naixem, o sigui, generació rere generació. Però no són els Pastorets, és massa gran. És massa gran, però el tàndem és el pare Folch i Torres, originalment amb el Junceda. Comencen el 1910, es publica el Patufet, que jo, per exemple... Explica una cosa que no explic. Què va ser primer, l'ou o la castanya? Tintín o Massa Gran? Va ser primer Massa Gran. Es va traduir a l'italià I.A. És que has dit tant